I anem del sector arrossaire al del vi. Diversos cellers de la Terra Alta participen aquest dijous i divendres al concurs internacional de garnatges del món. La localitat aragonesa de Borja acull enguany el certamen que per primera vegada se celebra fora de Perpinyà. Els vins terraltins lluitaran per repetir o millorar els resultats de l'any passat en què la DEO a Terra Alta va ser la gran triomfadora del concurs a l'endur-se 9 medalles d'or i 5 de plata. Durant el concurs està previst que es confirme la Terra Alta com a seu del certamen per a l'any que ve o el següent, el 2018. El concurs reuneix cada any a diversos especialistes internacionals que avaluen vins elaborats només amb aquesta varietat, amb la garnatxa. L'any passat hi van participar més de 480 vins procedents de 7 països diferents.